Bé, jo vaig entrar a Solidaritat quan es va presentar aquest partit en el barri de Gràcia de Barcelona. Doncs quan es va constituir? Les últimes eleccions només portava el sobre i tot era en blanc. I quan ho vaig veure vaig pensar això sí. Jo em vaig apuntar al juliol, o sigui, just al principi, bàsicament perquè hi havia Esquerra que havia pactat amb el tripartit. Va ser nefast. A casa estàvem farts de queixar-nos, de veure que les coses no funcionaven i de veure doncs, que no teníem una opció política que realment representés l'independentisme, i sí que quan va sorgir Solidaritat en els seus inicis ja vam dir, doncs aquí no només serem militants i votarem, sinó que a més hi participarem activament. Doncs fa 2 anys, perquè vaig veure que era l'únic partit que anava per feina i que amb els altres no arribaríem a la independència ni en 20 anys, ni en l'any 2020. Doncs, bueno, tot va començar, suposo que com molta gent, el 10 de juliol, a la manifestació, veient que tots els partits polítics el que feien era obviar tota aquella gent que havia sortit al carrer, i hi havia algun moviment que va començar com un moviment independentista que volia tirar endavant, que es va convertir en Solidaritat. Bueno, a Solidaritat Catalana som un grup de gent que venim de diferents indrets, diferents partits, inclús de gent que no havia militat mai en la vida política i que ens hem trobat per defensar la independència i la regeneració democràtica. És una cosa que no trobàvem en altres partits i ho hem trobat a Solidaritat. Sí, jo mai he volgut estar a cap sindicat ni cap organització política perquè no m'agraden, i fins que vaig trobar Solidaritat vaig dir, aquests pensen exactament el mateix que jo penso i senten el mateix que jo sento. Sí, mai ho havia estat i encara ara penso, i t'hi has ficat, i com és? Perquè jo, és curiós, jo no sóc fidel, perquè mentre els anys passats doncs de vegades votava amb un o l'altre segons aquell moment. Però amb aquest, de moment sí. I dic de moment perquè estic segura que no em defraudaran, però sóc així. Doncs sí, era la primera vegada. Jo no m'havia sentit mai atreta per la política activa, diguéssim. Sí que és veritat que sempre segueixes les notícies, segueixes com funciona el país, però no hi havia cap que veiés jo representada. Sí, és la meva primera vegada. Mai havíem estat implicats en política pròpiament. Sí que vam estar ajudant amb el tema de les consultes a nivell de poble i així, però a nivell polític és la primera vegada i s'aprèn moltíssim, prens moltes decisions importants que després també t'afecten a la vida i t'ajuda a aprendre. M'agrada molt. És que la gent de Solidaritat és diferent de l'altra gent. Que, bueno, és un partit polític. Bueno, tots els polítics són iguals. Bueno, nosaltres no. Nosaltres, el partit, no? Emana alguna diferent. T'adones que això és molt constructiu i el que es treballa és per al teu país, i treballar pel teu país i per deixar una Catalunya millor és el que et motiva més i el que et realitza més com a persona. Al final els teus amics et diuen, hosti tio, però això de la política és una merda. Et dius, és que nosaltres som diferents, no? Ens deixen participar, no? I coneixes els teus diputats i els escolleixes tu i els hi pots dir, escolta, però això que heu fet no ho heu fet bé. Home, jo crec que quan un projecte t'engresca, quan un projecte et representa, quan un projecte fa que tu connectis, aleshores el que tens ganes és d'estar actiu i lluitar per ell, no? I aleshores molta gent, i Solidaritat Catalana aplega el voluntariat de molta gent, el que fem és lluitar cada dia doncs per això, per la independència, per la regeneració democràtica, perquè un altre tipus de partit és possible, perquè nosaltres volem realment la independència directa, sense intermediaris, vull dir, sense eufemismes. Jo crec que a Solidaritat lluitem per uns ideals clars i nosaltres ens sentim representats.